Què tal, amics? Com porteu el confiscament, el confinament? Aquí, que jo també tinc paper de vàter, que això és una de les coses més buscades en els últims dies. I això també, avui n'he pogut comprar a primera hora en el Mercadona, que va estar també uns dies que n'hi havia magnesi. O sigui, el magnesi és pels qui fem deport, o els qui tenim a vegades problemes d'ossos. Però, noi, de cop i volta es va acabar el magnesi. Ho deixarem aquí. Avui intentarem alegrar-vos la jornada amb un vídeo de la Mare de Déu de Montserrat. Per què la Mare de Déu de Montserrat és negra? Quin sentit té? Es havia dit que era pel fum dels ciris. No, això no és veritat. Jo ho explico molt bé aquí a Maria 31 Santuaris, aquest llibre que va editar l'editorial Claret, aquí ho explico perfectament, i també, si us agraden les llegendes i els mites, en el llibre que vaig escriure 1001 llegendes i mites de Catalunya. Fixeu-vos, doncs, la Mare de Déu, tant la Mare de Déu com el nen són negres. Per què? En un principi, la Mare de Déu era blanca. Si ens hi fixem aquí, veurem la Mare de Déu totalment blanca, amb un quadre de l'any 1521. Després va ser moreneta, d'aquí l'apel·latiu de moreneta. I després negra. Bé, hem de dir que la Mare de Déu és una imatge de pollancre del segle XII i que se li va, per protegir la cara, se li va posar una encarnadura blanca de plom. Què passa amb el plom? Que al llarg del temps doncs s'enfosqueix, s'ennegreix, crea zones fosques i al segle XVI es va fer una remodelació de la imatge i se li va donar una tonalitat castanya, com moreneta. Després, el 1823, es va tornar a remodelar i la varen tenyir tota de negre. D'aquí que tinguem la Mare de Déu negra, que no és l'únic cas, també la Mare de Déu del Vinyet també la tenim negra. Per això tenim, doncs, la nostra patrona, que era blanca, moreneta i negra. I aquí la Fox, avui ens ha acompanyat la Fox. Ja veieu que tenim tota una sèrie d'animalets per anar a passejar, perquè només podem anar a sortir al carrer si anem a passejar animalets. Molt bé, doncs, vinga, que gaudiu de casa vostra el màxim de bé possible. Que vagi bé, fins una altra.